Aquest fragment que us he posat ara, ell, dins d'aquest, que en general són això, proses poètiques llargues, tant en tant va introduir doncs, algunes coses més mesurades com si fossin versos. Llavors, aquest sembla que l'escriu després d'unes pàgines en què ell està explicant que ha estat a punt de morir dues vegades, una vegada a Viena, l'altra a París, que l'han operat del cor, que en la recuperació, sigui per l'anestèsia o sigui per la propietat d'allò, ha tingut al·lucinacions, ha tingut visions, etc. I llavors, en aquest context, és quan ell escriu aquest poema que parla una mica del sentit que tenen els vius i els morts i les relacions entre els vius i els morts. Viste de pie a los caídos, cada uno feliz sobre su estrella. Los vivos eran la esperanza de los muertos. Has visto, visto, visto un país cubierto por los caídos, que se elevan veloces, alto, alto, alto. País verde azulado, educa a sus hijos con dureza. Morid para que yo viva. Los caídos ni se arrepienten ni se olvidan de dejar testamento. Vosotros sois nuestro mañana. Vivid para que vivamos en vosotros. Amad el granado en flor y el azahar. Celebrad el amor derramando este vino. No hemos tenido tiempo de beberlo juntos. Perdonad que no hayamos tenido tiempo. Vosotros habéis de encontrarlo para festejar el amor y con el amor resarciros por vosotros y por nosotros.